Hola, Escola Moragas. Hola, família. Sou com una família o com un equip. Jo sóc de l'equip dels veterans. Us vull felicitar perquè continueu aquesta tasca. Me'n recordo de les celebracions, de Sant Jordi, de Nadal, de Carnaval, que tots preparàveu amb il·lusió aquestes festes aprenent amb els nanos. Molts records. La Carme. Ja està. París, Abdestani, Abbad, Nadima, Lana. Beso. Escola Moragas. Som moltes les famílies que us volem agrair la feina que feu amb els nostres infants i joves. Perquè sou una escola propera, familiar i molt acollidora, però alhora implicada i molt professional. Per tot això i molt més, us volem felicitar en el vostre 80 aniversari. Moltes gràcies. Moltíssimes felicitats, Escola Moragas. 80 anys. Uf, són molts, Per mi ha estat un plaer i un privilegi poder compartir uns quants anys d'aquests 80. Han estat moltes les experiències viscudes, alegries, festes, rialles, moments esportius meravellosos i també, per què no, tristeses, preocupacions, incerteses. Però totes elles les hem pogut compartir sempre amb els companys de l'escola, grans professionals, amb les famílies i amb els alumnes amb els que he pogut viure moments únics i meravellosos. Gràcies de nou a les famílies per confiar-nos als seus fills. Suposo que és perquè sabeu que nosaltres creiem en ells i els estimem. Cada alumne de l'escola, els que estan i els que has passat, són un trosset del nostre cor. Perquè la nostra pedagogia és així. Només podem ensenyar amb el cor obert i amb molt d'amor. Així que, per molts anys, Escola Moraga, felicitats! Es el cumpleaños del cole. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Bien. Bravo. Moltes felicitats, Escola Moragas. 80 anys transformant vides i deixant petjada en totes les persones que hem tingut la sort de formar part d'aquesta família, com per exemple també heu transformat la meva. Així que us estic super agraïda. Desitjar-vos també una llarga vida perquè el món és una miqueta millor gràcies a projectes i famílies com la de l'Escola Moragas. Moltes felicitats. Aprofito també per felicitar-vos en nom del Club Esportiu Jeroni de Moragas, un fill petit, un embrió que es va gestar a la vostra escola, i de part de totes les gimnastes, les entrenadores i les famílies també us desitgem un molt feliç aniversari. Adeu! Moltes felicitats, Escola Jeroni de Moragas. 80 anys. Per als de la nostra generació és tota una vida. Però jo estic convençut de que vosaltres seguiu vivint amb una eterna joventut, amb nous projectes i noves idees per tirar endavant.
Amb vosaltres vam compartir la creació de la Federació d'Entitats de Persones amb Discapacitat del districte de les Corts. El que se li va acudir al nomenet va tenir gràcia. Vam fer projectes de manera conjunta i hem aconseguit que l'administració sensibilitzi molt més sobre les necessitats de les persones amb discapacitat. Estic segur que continuareu endavant amb aquesta tasca. Moltes felicitats. Nois i noies de l'Escola Moragues, només em passava per aquí per desitjar-vos moltes felicitats, que sé que esteu de 80 aniversari, que això és tota una celebració i que espero que ho esteu gaudint molt perquè us ho mereixeu tot. Molts petons per totes i per tots. Moltes felicitats, gent de l'Escola Moragues, alumnat, famílies, professionals, moltíssimes felicitats per aquests 80 anys de bona feina, de pedagogia activa, d'igualtat d'oportunitats, de lluita per l'escola inclusiva que hem pogut compartir. Estem molt agraïts des d'Esclat per haver pogut compartir els últims, si més no, els últims 40 anys d'aquest recorregut i vinga, que sigui per molts i molts anys més i que continuem ajudant a fer un món millor entre tots. Una abraçada.